com un punt perdut a l'univers, tan petit, indefens, tan petit, indefens. Jo vaig a conya. Sí, no ho repetiríeu? Està guai. Està superbé. A més, tinc gana, tu. No tenim... Va, anem a dinar, sí. Després mirem allò del violí. No menys, Marta? No, jo em quedo aquí fent... Mira, regaré aquesta planta, que està fatal, pobra. Aquesta no és la que et va regalant de usar? Sí, fa 3 anys, per l'amic invisible. I no s'ha mort? És de plàstic. És de plàstic? Florent, ets un cutre, tens aquí una planta de plàstic? No, mira, aniré a comprar jo ara una planta, eh? Perquè el plàstic ens fa de plàstics. No? Però, es pot saber què fas aquí? Estic mirant. Dines al terra? Ai, nena, si això em brota el karma, de veritat. Ai. Si vols et convido a dinar, mira, amor. No, he dinat, gràcies, he dinat. No has dinat. No. Ja ho entenc, és que el bròquil... Està molt bé que et vulguis cuidar, és molt important. Mira, no es pot ser perfecta, no? No es pot ser perfecta. Ai, per què no entres i et faig un massatge regenerador i així agafes una miqueta d'energia? Ai, no puc. Mira, tinc el temps just per acabar-me això i entrar a gravar. Mira, el bròquil està bé i tal, eh? Però mola més la pizza. Molt més. Què fem, doncs, ara? Violins? Sí, violins. Guai. Anna! Hola! Què tal? Bé. Què fas aquí? Vinc a parlar amb el Florent per gravar. Sí, tornes a gravar? Sí. Que bé. I tu estàs gravant ara? En plena feina. I què tal? Mira, no ho sé. Aquí al final m'ha quedat una mica alt. No, perfecte. I a més hi ha molts violins i no, això no es nota. La gent normal no notarà. No, home, no. Tirem. Faig una altra veu, sí. Doncs. No ho sé, a vegades em sembla que sóc massa exigent, saps? Bueno, a mi també em passa, que vull controlar-ho tot al mil·límetre. Clar, i aquell detall que poses allà... Que la gent ho nota. Sí. Clar, i després queda tot gravat. Sí, per sempre. Per sempre? Sí. Allà queda. Jo és que aquesta vegada m'he plantejat poder gravar amb calma i disfrutar-ho. Això sí pots, que després arribes aquí tens els dies que tens, eh? I quin estrès, no? Sí, clar, i després jo em sento superculpable, saps? Perquè deixo el nen moltes hores. Ja m'agradaria a mi que el seu pare tingués un 10% de les preocupacions que tinc jo. Capaç d'aconseguir tot el que... Doncs mira, la setmana que ve tinc 3 dies lliures, o sigui que si vols, ho concentrem tot allà i jo penso que ens ho traiem. 3 dies? Sí. I una setmana, així, per fer-ho... Home, una setmana, mira, ja ens n'anem molt més endavant. Està bé, eh? Més endavant. Sí, és que jo 3 dies ara no ho veig clar. Fem-ho més endavant, sí. Donar-li la vida que li dona el saber. Com em dec veure jo des del cel, com un punt perdut a l'univers, tan petit.